Aquests són la Laura Grau i el Joel Meses, la relatora i el relator fotogràfic d'aquesta festa major. Aquest dijous al vespre se'ls ha donat la benvinguda a l'Ajuntament, tot i que ja fa dies que estan treballant en els relats i en les fotografies, immersos de ple en la festa major i les seves activitats. Els responsables de les colles i la gent que està per aquí de cultura, que m'acompanya tot arreu, no m'ha deixat ni un minut per respirar, i jo els he anat seguint, anant a diferents actes i a veure què feien. El fet de ser relator i poder-me posar en contacte amb tots ells, perquè ja les setmanes prèvies ja vaig contactar i vaig anar quedant amb ells, m'ha permès tenir una visió que desconeixia de la festa. La Laura, una comunicadora que mai abans havia sentit parlar de la paraula relatora i que no sabia exactament què significava, s'ha llançat a la piscina i ho ha afrontat com un repte personal. Em fa molta il·lusió perquè m'agrada molt escriure, però normalment no ho publico. Vull dir, escric per mi, per no tornar-me boja, escric les meves bogeries i ja com em calmo i ja està. Però que sigui públic ha sigut un repte una mica per mi d'intentar fer-ho bé i a veure quin feedback rebia també. En Joel, que tot ja havia viscut la festa major sempre com a espectador, ara té l'oportunitat d'endinsar-s'hi i fotografiar els moments més màgics des de dins de les colles. Primer de tot és un repte i després, no sé si honor és una paraula molt gran, però sí que em fa molta il·lusió, la veritat. Jo he viscut sempre la festa com a espectador, no l'he vist mai des del punt de vista d'una colla. Una presentació oficial en què se'ls ha obsequiat amb un petit detall que els farà recordar la ciutat i la seva festa.